Hi ha una denominació d'origen a Catalunya que sempre hi és quan el celler la necessita. És la denominació d'origen Catalunya. I és que pràcticament a totes les zones on s'elabora vi a Catalunya es pot fer servir, es pot inscriure aquest vi a dins de la denominació d'origen Catalunya. En el plànol de les denominacions d'origen catalanes, com us havíem comentat, n'hi ha una que pot solapar les altres, com és la denominació d'origen cava. I es pot elaborar cava en zones on ja hi ha altres denominacions d'origen, perquè s'elabora amb un mètode diferent. No fa una competència real, com a mínim en el moment de la seva creació. La denominació d'origen Catalunya, per contra, es pot inscriure qualsevol vi elaborat pràcticament a totes les zones, o a totes les zones, que diríem, on es fa vi a Catalunya. Això fa que tots els cellers sempre tinguin aquest comodí. Aquesta denominació d'origen es va crear amb la intenció de que unes denominacions d'origen amb ganes de mantenir i explicar una tradició històrica no tallessin les ales a la innovació. I això volia dir, per una banda, la introducció de varietats noves, que de vegades alguna denominació d'origen li costava o li costa reconèixer, i per tant hi ha algun vi que no es pot inscriure amb una certa denominació d'origen si està elaborat amb una varietat concreta que no és habitual en aquella zona, i també per si volien fer innovacions més d'estil de mètode d'elaboració. La realitat, però, és que en aquesta denominació d'origen també permet que un celler pugui comprar raïm d'una zona que no sigui l'habitual on s'assenta aquell celler, de qualsevol de les altres 10 denominacions d'origen, i comprar-lo, portar-lo en el seu celler, embotellar-lo i fer-lo tot dins de la mateixa denominació d'origen Catalunya. Això genera uns vins molt dispars a dins de la denominació d'origen. Podem trobar des de vins molt econòmics, perquè la denominació d'origen Catalunya en general, com que genera una gran quantitat de vins, les quotes per fer vi amb el segell de la denominació d'origen Catalunya no són especialment altes en comparació amb alguna altra denominació d'origen. Per tant, amb els vins més competitius en preu, no és estrany que algun celler opti per entrar aquell raïm amb DO Catalunya, com també altres vins més experimentals que d'altres denominacions d'origen els hi costa acceptar, són més lentes i el celler té una iniciativa, té unes ganes de treure al mercat i no vol esperar. I la denominació d'origen Catalunya és més dinàmica i molt més laxa en general amb aquestes innovacions. També ens trobem, amb alguna excepció, d'algun celler que està situat en una zona on no hi ha altra denominació d'origen que l'empari. Sobretot passa a la zona més pròxima a l'entorn de Barcelona o l'Eix del Llobregat, on antigament hi havia hagut moltíssima vinya i actualment no n'hi ha tanta, però encara queden alguns reductes de cellers que es tornen a engegar i que llavors poden inscriure el seu vi dins d'una denominació d'origen que
que representa que dona més prestigi que no tenir el vi en cap denominació d'origen. Aquestes són les grans característiques. Les varietats aptes per a aquesta denominació d'origen són moltes i molt variades, tant en raïm blanc com en raïm negre. I les seves possibilitats són molt més en general que totes les altres denominacions d'origen. Per això diem que aquesta és una denominació d'origen que el celler sempre té la possibilitat d'utilitzar quan vol generar un nou producte i li interessa fer una cosa que la seva pròpia denominació d'origen no l'acaba o considera que no l'acaba d'afavorir. Cellers que fan vi amb denominació d'origen Catalunya, doncs podríem trobar d'entrada Can Estruc, que és un celler que està fent vi en una zona que no pot fer vi amb cap altra denominació d'origen, però també hi trobaríem altres grans cellers catalans, com ara Codorniu, Torres, diferents cellers a l'òrbita de Freixenet i de qualsevol altra cooperativa catalana o celler mitjà català que de tant en tant tenen alguna referència que la fan amb denominació d'origen Catalunya. Salut!